Hola, com anem? Avui parlarem d'aquest llibre, d'aquesta novel·la, que es diu La germandat del raïm, d'en John Fante. És una novel·la en la qual la història arrenca quan la Mary, de 74 anys, decideix, de totes, divorciar-se del seu home, en Nick, després de descobrir un enèsim adulteri. Tots dos són d'ascendència italiana, viuen als Estats Units i aquesta situació, diguem-ne, doncs, que ha causat escàndol en el veïnat i entre la família, tenen quatre fills, doncs fa que un dels fills, en Henry, que és escriptor, doncs, torni al poble, perquè viuen en un poble de mala mort de l'estat de Denver. I aleshores, doncs, en Henry ens explica una mica la història d'aquesta família, no? A través de la seva narració, doncs, anem descobrint com és la mare, com és el pare. I el més característic és el pare. El pare és un personatge, doncs, que és un home autoritari, un masclista, una persona, doncs, que és intolerant i que ha tractat els seus fills i la seva dona durant tota la vida d'una manera, doncs, molt de menyspreu, no? Malgrat tot, la família continua relativament unida i aquestes alçades del matrimoni, no? No, quan ja se'n van del món i es volen divorciar, doncs hi ha com una mena de catarsi familiar, no? I en moments molt divertits, amb molt d'humor, perquè s'hi barreja una mica tota aquesta actitud, aquesta gestualitat italiana, aquest histrionisme que moltes vegades tòpicament caracteritza, doncs, les famílies italianes. I això, doncs, transportat a un medi, diguem-ne, nord-americà, on, per exemple, ells ja no, representa que ja no parlen italià, però de tant en tant deixen anar alguna paragrafada en italià. Doncs és tot plegat molt interessant, perquè hi ha aquesta part d'humor, però també és una novel·la una mica dura, no? El pare, aquest Nick, en Nicola, doncs, que ha arribat des d'Itàlia, és un paleta on la família, la seva família, sempre ha fet de paleta, i ell vol que els seus fills, doncs, almenys els nois, té tres nois i una noia, doncs, segueixin la seva professió. I, efectivament, cap d'ells la segueix, la situació és diferent, els temps han canviat, i cap d'ells decideix, doncs, seguir les passes del seu pare. I això el frustra bastant, no? I quan ens trobem amb l'escena, diguem-ne, del possible divorci dels pares, que al final acaba en no res, doncs, en Henry, doncs, aprofita, doncs, aquesta situació per explicar-nos una mica com ha anat la seva vida i com és aquesta família, no? I, doncs, és molt interessant perquè ens explica una mica el procés d'adaptació dels immigrants, doncs, que arribaven a principis de segle XX als Estats Units, no?, procedents d'Europa, en aquest cas d'Itàlia, i com s'han anat integrant amb una societat nord-americana, doncs, que a vegades no ho ha posat fàcil. Ells són una família, diguem-ne, humil, però els fills ja s'han anat obrint pas. Ell, per exemple, és escriptor, té un altre germà, doncs, treballa a la banca. La noia, doncs, està feliçment casada amb una persona, doncs, que es defensa la vida. Hi ha el petit, en Mario, que és l'únic que ha seguit una mica la tradició del pare, però que tampoc no en vol saber res, i que també s'està buscant la vida per una altra banda. I ens reflecteix molt bé aquest ambient italià, no? Ells viuen en un barri, doncs, que hi ha tota la gent del veïnat tenen ascendència italiana, i com fan pinya, no? Com els costums
diguem-ne, d'Itàlia perviuen. Ells han perdut la llengua, com hem dit abans, però perdura, per exemple, la gastronomia, els hàbits, diguem-ne, d'una religió que apareix de tant en tant quan Santa Bàrbara trona. I bé, doncs, és una novel·la, doncs, que vaja, que crec que és aconsellable, que la podeu llegir i que us ho passareu molt bé. És una novel·la, doncs, que ha estat traduïda molt bé per en Martí Sales, editada per Edicions de 1984, i res, és una història atractiva, que atrapa i que també es llegeix amb molta facilitat. Doncs res, doncs au, bona lectura i fins a la propera.